projecte de cada especialitat. Ens en faltarà algun, que és el de ceràmica per la tarda. Veurem també el de diplomatura i al matí hem pogut presentar el de batxillerat. D'aquí 4 anys tindrem, suposo, també el projecte final dels de grau. És el primer any que ho fem en aquest marc, al Teatre Zorrilla, una mostra més dels vincles que ens uneix a Badalona i que ens convida i ens dona l'oportunitat de comptar amb un espai que no tenim. El curs ja s'ha iniciat, per alguns fa ja gairebé un mes, però encara considerem que estem a l'inici del que esperem que sigui un bon any. Per tant, endavant i gràcies per la vostra assistència. Que han tingut l'oportunitat de repetir sessions, havien sigut els darrers que han presentat aquest matí i ara comencen ells per la tarda, per no mantenir-los que han presentat al matí. Després tenim que esperem que hi haurà algun petit canvi d'ordinador, esperem que no hi hagi cap. Doncs, hola, bona tarda. Em dic Circo, com em dic la Paulina. Per fer la recerca m'he basat també per expressar a l'últim punt els seguidors. Els seguidors es posaran en contacte amb l'empresa mitjançant la web o a través d'una revista i utilitzaran les imatges dels articles que han enviat per poder personalitzar i individualitzar els productes. Ressaltar és el primer intent de digitalitzar la informació, és a dir, el primer intent d'aquestes màquines que eren capaces de llegir per les formes o aquesta tan modulada i aquesta imatge tan retro que diríem avui. I el tercer punt és lògicament la temàtica de la pel·lícula, que és, tot i que no, és una pel·lícula molt important dins del gènere de ciència-ficció i que parla, us havia posat un recull d'imatges, i que parla sobre temes tan importants, tan interessants, millor dit, com la conquesta de l'espai. Jo com a projecte vaig escollir d'il·lustrar un conte infantil que es diu El pescador de Cefalú. És un conte d'en Gianni Rodari i està dirigit per a nens de 8 anys. Que duri en el temps, en el seu espai, com una mica de recuperar l'esperit o reservar. I dona el play. És que així. I el que es tracta de recuperar una mica l'esperit aquest de treball i de companyerisme i de col·laboració que jo vaig viure, saps? I una mica això, no? Que jo trobo per la meva part, ara ja porto un any igual o així o 2 que no passo gaire, no? Però que tothom arriba, se'n va, tothom... Abans n'hi havia el Caliu, l'anexo aquest, que era com l'anexo de l'Argalla, no? I tothom es trobava allí i es comentava la jugada i tal. I ara no, ara tothom té molta pressa i no es fa vida, vull dir, saps? No es té res, això. I ja està, no? És un producte per nens, són llibres infantils destinats a un públic de 0 a 12 anys i el que es pretén és que el nen sigui el principal protagonista en aquest espai, és a dir, l'espai es pensa per ell perquè es pugui moure bé, perquè pugui sentir-se a gust. A part d'aquests llibres infantils, lògicament hi ha d'haver altres productes que complementin una mica això i a més s'ofereixen altres serveis per tal que els nens, com que no van sols, van acompanyats, doncs aquests acompanyants també puguin tenir la seva part puguin actuar una mica en l'espai. I s'ha de tenir en compte com es veu la botiga, com es veu des de fora, que també és la primera impressió que tenim de l'espai. Per tant, és una manera de treure també els clients. Aleshores, és important tenir en compte com es veu des de fora, segons si venim d'un costat o d'un altre. En el cas que vinguéssim tal com estem dient...